La primera birreta del dilluns, sense estat d'alarma. Primera breta de dilluns és d'alarma. Primera breta de dilluns després de que l'Edgar tingui la Sony o tingui el ZKG. Equip nou. Equip nou, vida nova. Cansats del cap de setmana. I bueno, i ara venim en els 5 minuts de parlar de càmeres. Bueno, hem començat ja que havíem de renovat. Sí. No es veu l'Edgar, ara és l'Edgar, en lloc Hola. de l'Ogo que parla. Bienvenidos una semana más a... Au, I, has quedat a mitges. I no ho sé, A la esperem a birreta que del entri dilluns. algú. Espera't el dilluns. Bueno, esperarem a les 8. Entrarà algú, vaig a posar-ho a Insta. Vaig a buscar la cervesa i miro aviam com se sent tot. Gestiona... Aviam, a Instagram... Ah, sí, m'has mencionat i tot, joder. Sí. És que últimament estic menys enganxat a Insta... Sí. Normalment, avui ho he fet 2 hores abans. Aviam si ara... Clar, vaig dir que faria promoció durant tota la setmana i no n'estic fent. Però bueno, anem a que porguin la vinga. Hi ha alguna manera de treure-li la transparència en aquesta cosa? Ensejar, doncs... Sí, es veu una mica millor així. Sí. Your story... Vale. Pues ja ho tenim. Bueno, a veure... Ah, sí, mira. Una història em menciona. Pues jo crec que és el timing, La foto que vaig penjar de l'excursió del cap de setmana està tenint molt bon rendiment a Insta. Bueno, poder esperem, no?, de la birra, que almenys hi hagi algú connectat, o almenys siguin les 8, 8 i 5. Fem com a les classes aquestes online, el que deia, que sempre es donen, no sé, 5 minuts de marge perquè no hi ha ni 10 connectat normalment. Mira, n'hi ha un. Sí, jo em sembla. Pues no sé, fa ràbia, veus? Poses una foto amb els colors patats i tothom t'hi dona like. Poses una foto guapa però que no té els colors patats, ni Déu t'hi dona like. La vida és molt dura. Sí, Pues depèn de l'hora, no? Que el Una penges. mica, però jo crec que Instagram té un patòmetre i com més t'has rebentat la foto, més la publicita la gent. Com més filtres hi poses. Sí, com més Més filtres hi històries. poses o com més saturada està. Aquesta no li he ficat filtres, però la GoPro és com si fes la foto amb filtre. En teoria filtres és com una... són ajustaments de la foto posades en un clic. O sigui, això no deixa de ser un preset. Sí. Quan tu, o sigui, si tu tires 5 minuts de càmera, si tu tires el contrast i les llums i les ombres i tot això és i ho guardes, això és un filtre. Veus? Sí. Que la gent associa filtres a les coses molt Canviar els colors. colorides i tot això, i ho és, però... Sí, però no té per què. Hi ha filtres que, per exemple, desaturen a mort i... Sí. No sé, però aquesta, a veure, aquesta està patadíssima de foto. Però és patada no per als filtres, li he posat algun lux, però és perquè la GoPro fa les fotos patades, perquè és una càmera de vídeo, no de foto, i d'aventura. Però es veu prou bé, la veritat, és prou guai, amb el llom de la basca aquí. La pots tornar a penjar, aviam si... La vas penjant cada dia fins que algú et fiqui un like. Aquesta m'han posat 32 likes, vull dir, 33, aquesta ok, Que vull deies dir... que ningú t'havia posat. No, però la que no és aquesta, que aquesta no està gens patada. Torna a penjar. Sí, jo crec que aprofitaré, la borraré... I ho escrius i dius, la torno a penjar perquè no l'heu vista. Però és que hi tinc 2 comentaris, i llavors també sap greu. La penjaré a Insta Stories un dia d'aquests, que la faré a l'autopublicitat. Sí. Penjar-la a Insta Stories i dir foto amb pitjor rendiment de la història. Té més rendiment aquesta, que és una puta planta, que... Bueno, mira en Gerard. Sí, en Gerard s'està fent influencer de plantes sense voler. Sí. Es va fer una conta d'Instagram per controlar les plantes per ell mateix, per dir no vull gastar espai en el meu mòbil tenint les fotos temporalment de les plantes, em faig una conta d'Instagram privada, crec que al final la va deixar pública perquè ha dit total, la gent sudarà i te'n fa, i penja les fotos i les va fent cada mes, va fent una foto a totes les seves plantes i així es va veient com creixen, dius, vale. I a la setmana de tenir-la van començar a seguir gent de plantes de tot arreu, i li republiquen fotos i tal, i ja té com 60 o 70 seguidors, sense ficar cap hashtag, ni publicitat ni res, o sigui, és fantàstic. Bueno, Grande. No, jo crec que va sincronitzat, però Sí, jo m'ho he mirat i crec que sí. Sí? Vale, Sí, perfecte. bueno, doncs són les 8.
Són les 8, no hi ha ningú connectat. Però bueno, començarem. Comencem? Sí, home. Esperem 5 minuts o comencem ja? Què voleu? Comencem, no? Ja sí, comencem. El problema potser d'avui és que al ser el segon dia de que la gent pot anar tothom està al bar. a prendre alguna cosa, doncs tothom està aprenent coses al bar. L'afluència serà més baixa. Clar, avui és veritat. Clar, no haurem d'anar amb pressa de dir a les 10 s'ha d'estar a casa, que si no, avui es pot prendre més de tranqui la cosa. Que no vol dir que allarguem el programa, compte. No. El programa segueix sent igual. Passa que... Bueno, jo començaria a veure. Amb ASMR, doncs, no? Sí. Sí, de moment. És que... A punto de romper-se. No, és que ha sigut... Sí, celestial. Mira. Mira, i a sobre, clar que... No sé si se sent això. S'ha sentit. Ah, sí? O sigui, en el moment que ha apretat, quan ja havia obert, s'ha sentit. Hòstia puta. Oh! Quin color, Si voleu gaudir bé això, heu d'agafar-vos una tele Sony i uns auriculars AKG K275 i així tindreu l'equip perfectament sintonitzat. No, mentida, agafeu-vos una tele Samsung, són millors. Sí, bàsicament. Les Sony són molt sobrevalorades. Sí, i molt cares. I al final els panels els fa la Samsung. I únicament Sony li fica 4 presets de color. Mira, filtres, el que dèiem abans. Sí, ja està. No sé per què és que s'atura a vegades, això. Quan fas així... Sí, s'atura. Marca saturat, però tampoc se sent saturat. El bon compressor. El bon compressor, diu. Sí. Que el vas posar a vora, perquè l'Edgar no se'l sentís Sí, però al final, no? al final el que m'ha aconseguit és que cada vegada que deixes la llauna no molesti. No molesti, se sent superatenuat, superbé. Li he hagut de tocar cosetes avui al compressor, però estic content amb el resultat. Tinc la càmera del mòbil bruta per poder fer la foto, per poder-la penjar a l'UNTAP. Ara. I t'està sortint quanta fruta, baby. Bueno. No té res d'escuma, sembla un suc de fruites. Sí, passem a la visió macro. I a la sour espuma normalment poca. Sembla un suc de fruites, això. És que pensava que era una IPA, al veure la Poppin. És una sour. Ostres, el color... Una Berliner... Florida Weiss. El color sembla de... Una Berliner. No sé, de IPA radioactiva. Sí. O de milkshake, inclús. De milkshake IPA, quasi. Sí. I d'aroma... Oh, fruiteta. Sembla un suc d'aquests de... Sí, no. És que es nota com préssec ni que no em porta. És fruita de la passió, mango, Mango i fruita de la passió. No sé, heu comprat mai smoothies d'aquests de supermercat amb fruita de la passió, mango, d'aquests així? Fa olor això. Sí, és que això és de... A puré de fruita. Mediterrani, però així, sí. Fa olor a puré d'aquests de fruita de supermercat, que a mi m'encanten aquells smoothies, són una passada. Sí, una barreja de sucs de fruita així exòtics. Sí. Sí, no, està superbona, la veritat. Molt fresca, Què és una sour? Sí, Berliner Weiss, Florida Weiss. Però... Ja ens estem inventant... Sí, perquè com que els alemanys han posat tontos i diuen que Berliner, si no està fet a Berlín, que no es pot servir aquesta història, suposo que ja s'estan inventant a altres llocs. Bueno, Barcelona Weiss també, no? Sí, Barcelona Weiss, però aquests són... I Florida, no sé per què deu ser Florida, perquè són francesos de Poppin, no? Si no m'equivoco. Sí, són Poppin. Aquí ensenyem-la bé. GoPro. Aquesta és la llauna. M'agrada bastant la llauna. He de dir que és xula. Sí, jo m'agrada. És un edifici molt guai, molt així com bastant brutalista però molt colorit. Recorda una mica una portada dels Beatles. El logo de la Poppin ja és mel per ell mateix, m'encanta. Una mica com rotllo Fibonacci. Però... Diu Puerto de la Cruz, diu, em sembla. Puerto Cruz, aquí al costat, com si fos una foto feta allà. Puerto de la Cruz, sí. Sí, per aquí al costat, diu. Apartamento, Puerto de la Cruz, Espanya. Estàs d'aquí a Espanya, la foto. Pues no és Puerto de la Cruz, sí, Espanya. És Tenerife. Pues sí. Hi ha Santa Cruz, que està a l'est, i Puerto Cruz a l'oest. Sí. I tornaré a ensenyar la llauna, a veure si algú vol veure això. Porta gluten, i res, porta aigua, maltes d'ordi, citron, mango, fruit de la passió, llúpol i llevat. I pel que m'han dit es veu que l'ordre amb la que ho poses és la quantitat que hi ha de cada cosa. Sí, bàsicament. Sí.
Això quan vas a Sí, comprar. citron és llimona, vaja. Sí, citron. Si no sabeu algun altre tipus de cítric més exòtic... No, citron és... És llimona. La llauna és maca, vull dir, simple, senzilla i maca. La birra, molt bona, la veritat, és un 4,25 sòlid. Ja l'has provat? Sí. No t'he vist. És que m'ha recordat massa un smoothie, és en plan, necessito provar-la. De fet, m'ha fet venir antojo de smoothie. Ja sé que aniré demà a buscar al súper. Un smoothie molt passat. Smoothie caducat. Ostres, una vegada me'n vaig prendre un de caducat de smoothie, que havia fet alcohol. I vaig sinistrar la furgoneta en Ambare d'una manera espectacular. Allò que diuen, remena-la abans d'obrir-lo, el remeno i dic, està com bastant dur, bueno, l'obriré a poc a poc. L'obro i ni abans d'acabar d'obrir quan sabem... I tenia gas, havia fermentat, tenia com gust a Berliner Weiss i era res, un smoothie del mercat, la Berliner Weiss més barata que he provat i de qualitat estava bastant millor que cerveseres que no direm que ha fet Berliner Weiss, molt lamentable. Jo la veritat és que quan estava treballant en un bar de còctels, quan obries els sucs moltes vegades, no te'n demanàvem en alguns, i llavors els obries i feia... És que fermenten, Sí, bàsicament. han trencat la cadena de fred i se lia. Que guai, té un punt smoothie, és més en nas que en boca és una Berliner... Sí, és més àcid que... Sí, no és massa És un àcid bastant làctic, Sí. bastant cítric, molt agradable en boca. És més un àcid de suc de fruita que altra cosa. Després t'entra tot el mango, tot... Realment sembla que amb nas ha de ser una textura molt espessa, molt això de smoothie, de puré de fruita, i en boca és més textura de suc de fruita, molt agradable, molt bona. Al 5,5 d'alcohol, doncs, podria tenir tant 3,5 perfectament, vull dir, l'alcohol està integradíssim. Això sí, té un punt de cosa cap al final que jo crec que això és el que reforça l'alcohol. Molt guai. Sí, estem fent transmissió, anava a dir, sí. Estem online, no? Sí, no. Sí, estic mirant. Ara veig 3 espectadors. Hi ha 3 espectadors? A mi no m'apareix cap, O no? A mi em diu 3 també. Hola, Underground 81, ha sigut tu. Sí. Sempre piques. Sempre Joder. piques. A mi, clar, ara sí. Beer Sensation, hola, Beer Sensation. Hola. No sé quan fa que t'has connectat, a mi m'has aparegut ara. És que Sí, a mi també m'ha aparegut ara. estàvem en plan de dir, avui farem el programa sols. Ja hem començat amb la primera, quan tothom està al bar. Sí, bàsicament sí. Però bueno, això és la primera setmana, ja perquè és que la novetat. Ja la segona, quan tot estigui en les ruïnes. Tothom s'haurà gastat tot el pressupost de l'any en les 2 primeres setmanes de desconfinament i ja estarà. Bueno, jo em vaig patar bastant pressupost, la veritat. A mi res no hi comptava. Ostres, Déu meu. Però bueno, val la pena. Esperem que només et desconfinin aquesta vegada, aquest any. Ja no es tornin a confinar més. Pues mira, l'acadèmia, estem fent aquesta. És una pop-in molt maca, la llauna. He trobat, és una foto d'uns apartaments que estan a Puerto Cruz, sí, això. Està bé perquè... I molt guai, ens ha agradat el disseny, el que diem, llaunes simples una mica, però molt maques, molt ben escollida la foto, molt gust, molt ben posada, queda molt bé. I realment hi fa molt, perquè la cervesa és bastant el que transmet aquesta foto, això ha fet cervesa. Fruita de la passió, mango, llimona, 5,5% d'alcohol de la Poppin, diuen que és una Florida Weiss, és una Berliner Weiss bàsicament, però més exòtica i... No sé per què diuen Florida Weiss, ho hem comentat que poder era per tots els merders que hi ha ara amb el tema de si la Berliner ha de ser de Berlín o aquestes històries que els alemanys es van posar en moda nacionalistes. L'última vegada que es van posar en aquest moda no va sortir bé la cosa. No, o sigui que tothom diu, vale. En plan, ok, deixem de fer servir el terme Berliner Weiss i ens en inventem un altre, no passa res, vosaltres aneu fent. I res, molt guai, molt guai, molt suquet, perquè... una textura, a veure, tornem a posar la GoPro. Amb olors, és això, és super suc. Sembla que sigui un smoothie, d'olor sembla que sigui un smoothie, sembla que sigui superdensa, tal qual, i en boca és més com un suc. La textura és la d'un suc, al final bastant reforçat, es noten bé les maltes, la làctica es nota, però també es nota molt la llimona. És un àcid superagradable, molt fresc, és de veure molt fàcil. Jo puc comparar amb còctels que amb cava, per exemple. Sí, té un punt margarita, és veritat. Ai, margarita, què dic? Té un punt mimosa, té un punt mimosa. Sí, Bellini, aquests tipus de còctels, perquè són les fruites, sabor de fruites i olores i és molt a fruita, però proves i és un... Clar, aquesta més acidesa dels caves, dels raïms. Crec que és Brequeriet, que té una àcida que és la mimosa, que a mi m'agrada molt, la veritat. Jo aquesta la veig més mimosa que la mimosa. Bàsicament, sí. És molt bona la mimosa, com que no ho estic dient, que a mi m'agrada molt. De fet em va agradar molt perquè no era tan mimosa, era bastant birra i es recordava una mimosa. Però aquesta és molt mimosa i és guai. Vull dir, en aquest sentit és
accidentalment mimosa i està guai. És que és molt xula. I l'aroma ara sembla que s'ha obert una mica. Ja no es nota tant aquesta olor smoothie que es notava del mango, que al principi era com tenia molt pinx. Ara es nota més la fruita de la passió, es va obrint més, trosses més dolces, ja que ara l'olor ja quadra més amb la textura i gust que té. Sí, al principi és massa suc. Perquè al principi venen els volàtils de la fruita. Sí, a més, però sembla com que jugui ara d'aroma, sembla com que jugui, estigui com al límit de dir... Hola, GB versió 92 soc jo, sí. Hola, els de casa que estigueu veient. Estem fent una suposadament Florida Base, que en el fons és una Berliner Base, però té aquest nom per no fer enfadar els alemanys. Que al principi feia olor a smoothie de mango i ara fa olor a suc de fruites. Està guai, l'àcid té una combinació entre làctic i així entre làctic i llimona, molt molt guai. I la gràcia d'aquesta, jo trobo que la gràcia que té aquesta birra és això que dic, que a més es notes en fermentacions, que tens fermentacions d'aquestes que a vegades quan la fruita la fermentes massa dona uns tocs àcids gairebé desagradables, massa estèrics i tot. I es nota aquí, jo com un límit, però és com la punteta, és en plan, lo just per dir, aprofitem un punt d'aquesta dolçor i aquesta acidesa però no ho fem que domini i que sigui una nota més entre totes les que té. Trobo que està molt ben aconseguida. Molt a favor d'aquesta birra. Lluís, ens pots informar de preu i... Sí. Hi havia... si te'n queden gaires, perquè és... Bàsicament. També és interessant Sí, saber. alguna em queda. Sí, jo aquesta l'anava a demanar ahir quan van venir. Va, t'ho dic. Jo no la vaig veure. Me l'hagués demanat segurament, perquè m'ania de gustar algú àcid. Sí. Que jo vaig agafar aquella de marmelada superbona. I al final només vaig fer IPAs. Vaig fer una milkshake, una doble, una altra doble i una triple. La triple aquella de Getuilge molt bona, Molt recomanable, si la vols fer. Està molt guai. A més, l'etiqueta és referència a Tarantino, que sempre és maco, això. I qualitat-preu tremenda. 11% d'alcohol, bastant ben integrats, un gust molt compacte, com una triple IPA molt més clàssica. És triple IPA, però el gust és molt més de clàssica. Ara aquí he fet el petit spoiler d'una altra que tenen molt xula. L'origen de la birra, quina és? Com es deia? Mr. Green? Mr. Green. Ens pregunten l'origen de la birra, aquesta. Bueno, deia que... Francesa és. Sí, francesa. És francesa, és de Popin. No ho hem dit. Sí. Molt bona. Bueno, que són bots, aquesta gent. Menys les Imperial Stouts que he provat. Jo les IPAs les recordo guais. Un punt caret de les IPAs, però guais. Aquesta per 6 i pico està molt bé. Sí, no, jo les Imperial Stouts les trobo bé. Bueno, hola a la gent que s'ha incorporat ara. 3 persones. Sí, també gent, no? Incorporada? Sí. Ostres, jo això m'hi va amb un lag que no me n'entero de qui s'incorpora. Sí. Hola, Paulina93. I hola, Tirites86. Tirites. No sabem qui sou. Bienvenidos una setmana. Benvinguts una setmana més. Al primer programa que anem ben equipats. Sempre anem ben equipats. L'Edgar estrena càmera aquesta vegada. Sí, estreno auriculars i he pogut equalitzar el so finalment bé. Sí. Que bueno, que no sé si amb el patat de Twitch millorarà molt. Però... No, igual ho veia igual de puta merda i diu, per què s'estan tirant els diners aquesta gent? Però bueno, deixem-nos ser feliços. Sí, no? La ignorància és felicitat. Sí. La primera vegada que tocant el compressor, canviant coses, notava que canviaven coses de l'àudio. Amb els altres auriculars anem tocant coses i sentia igual. I era, bueno, ficarem aquest paràmetre random, a veure. Així que en sabor és completament estiuenc. O sigui, és el que dic, l'etiqueta. Tornarem a posar un moment. I l'etiqueta és superxula. L'etiqueta és la cervesa. Li ha fet una foto de manera que està guai. L'etiqueta és la cervesa. Vull dir, el que us transmet aquesta etiqueta és el que us transmet la cervesa. No us agrada l'etiqueta? No us demaneu la cervesa. Us encanta l'etiqueta? Acabeu amb l'estoc de Lluís. Home, l'etiqueta és... Vull dir que és colorida com... És que la cervesa és així de colorida, però en el fons tens aquesta com base blanca, aquesta base com maltosa, guai, rodona... Superbé, molt... Doncs si alguna vegada passo per Puerto de la Cruz... Sí, és molt guai, per fer la foto. Una foto, perquè... M'agradaria fer-li la foto amb la GoPro perquè es quedés tot ben distorsionat. Però si aquests eren els típics llocs angulats que ben distorsionats poden quedar molt guais, poden quedar molt divertides les fotos. I fem la nostra cervesa, fem la nostra Berliner Weiss amb aquesta. I direm Tona Weiss. Tona Weiss. Ens ho inventem. Ja tenim tot, tenim ja l'etiqueta, els hi coviem tot excepte la qualitat de la cervesa, perquè segur que surt una cosa lamentable. Sí, segurament. Però no s'enfadaran, perquè com que ens sortirà lamentable... Sí. Doncs no sé per què li han fet la foto aquí
Puerto de la Cruz. No, Devia anar de vacances o O alguna poder, cosa. o poder és una foto d'estoc, a l'igual. Pot Igual ser. han pillat una foto d'estoc, Pot perquè és una ser. foto bastant xula. L'han tocat una mica de colors, perquè sí que aquí sembla que s'ha fet una... Sí, no, aquí s'ha saturat molt, sí. perquè el blanc quedi ben guai amb el blanc de fons d'allò. Segur Sí, que sí, aquí hi ha feina de Photoshop. Sí, perquè aquest vermell és un vermell Hi ha feina de massa Photoshop. Jo aquí Sí. també hi veig feina de Photoshop d'herramienta, xia. aquella herramienta Pinocho, perquè per aquí tot amb aquest Sí, sí. angle i tal, aquí... Sí, sí. No, aquí s'ho han esforçat, però ha quedat xula. Vull dir, molt guai l'etiqueta, kudos per la idea, i a més és que és la primera birra que l'etiqueta Sí. et diu realment el que és. O sigui, hi havia una d'Eugals que hi havia el perfil de llúpols a l'etiqueta, tal, una idea molt interessant. És més útil aquesta etiqueta que aquella. Tu veus aquesta etiqueta i és el gust de la birra. L'altra, no, Sí. l'altra bàsicament estava massa pujat tot, i realment la birra era molt més Sí, suau. Bona també, però molt més suau que d'això. Aquesta és la primera etiqueta que no menteix. Això és la birra. No, això és veritat. I a més volen destacar amb això. Llavors, Sí, aquí al final hem acabat fent comentaris de les etiquetes. Els últims podcasts que m'has fet més estona parlant de l'etiqueta que del gust de la birra. sí. Bueno, perquè tampoc hi ha gaire més a dir, vull dir, és És que és una birra molt guai, Una ja explosió de fruita que té... ho han dit tots. Sí. No. Sí. Una explosió de fruites, molt refrescant, d'aroma al principi és molt fruita, molt Easter, però llavors És boníssim. passa més a... Però l'Easter és Més molt sec? moderat, Sí, és no, molt molt moderat. Vull moderat, dir, es sí. nota que ho han controlat molt i és molt difícil I controlar el sabor és Easter, això, de si heu provat un mimosa o un Belín i coses així, és el mateix, vull dir... És el que deia, és més mimosa que la mimosa de la Brequeriet. Vale. Que la mimosa de la Brequeriet és birron també, us la recomano, se la podeu provar. Però aquesta té més gust a mimosa que la mimosa de la Brequeriet. I també té com un rotllo margarita una mica, o sigui, li falta la base aquesta de tequila, però també és com un margarita quan te'l fan bé, aquest punt quasi com que intueixes que està salat però que no notes ben bé Sí. la sal, que Bueno, sí, intueixes té- que hi ha algú d'alcohol però no l'acabes de notar tampoc, o sigui, està com... Sí, és com molt còctel, és molt còctel. és molt còctel, sí. 5,5% d'alcohol. Sí, no, és És la típica birra que si la poses, si pillessis un barril de 15 litres d'això i el punxessis un dissabte, a la que obres, si fa calor i la gent sap què és això, Sí, sí. se t'hauria acabat abans de tancar. Haurien caigut 15 litres, perquè és d'aquesta, la típica que si està de tirador a un preu ok, en plan 6 euros i mig la pinta, van baixar poder 3 o 4 pintes. I més té una quantitat d'alcohol que et permet fer-ho, sense gaires problemes. Crec que m'has pillat aigua, amic. Sí, t'he robat l'aigua. Bueno, he Covid compartit aigües Covid party. He compartit aigües pitjors. Hòstia, sí, ahir va veure l'aigua de la salamandra. Ai, nyam. He compartit aigües pitjors. Jo avui estic viu de miracle, t'he begut aigua amb salamandra. Bueno, i ell també, Sí, cuinant. bueno, buena idea, però sí. Bueno, doncs passarem a la segona cervesa. No? Adelante. Però aquesta està guai. M'ha agradat. Avui no tenim fotos, ho Popi, sento. moltes gràcies. Sí, Ho hem invertit tot en comprovar que tot funcionés bé. Sí. Va funcionar tot bé la primera, llavors ens hem de Clar. tirar a fer una mica el subnormal i ja està. sí. I aquesta vegada ja l'HD posada, eh? I ara s'ha de... Ostres, que està funcionant amb l'SD i tot. Buah, que guai. El que passa és que si aquesta està ja no sentirem el cloc. No, No, perquè com va directe amb l'ascensor. No se sobreescalfarà el sensor, però. no, perquè si està... Ah, no, és veritat, que està Sony, no gravant. Canon. Home, no, però quan no grava no sobrecalenta. Vale. Sí, perquè no estava utilitzant-ho, o sigui, només t'està enviant a tu la senyal. No, però en teoria si passa corrent pel sensor s'escalfa. El que passa és que suposo que deu fer servir un sistema més d'escalat, el CPU no es deu escalfar, només no fa calor extra. Sí. Però dèiem que és un problema de càmeres en el fons. Sí, que va haver molta cervesa, però sí. Bueno, això que... El compressor ens està salvant tants punts, mai havia vist saltar tants vermells en un programa, Doncs, bueno, Per que, mi no, que hem Per mi de... no serà. No, vale, que cada vegada que riu, cada vegada que algú es fa així, ja Hòstia, està. som molt cridaner. A veure, no? ASMR, deixa'm. Ensenya primer, no? La cervesa. Bueno, primer la serveixo, després diem Ui, què és. disculpin. Nice. Que guai. Això és perillós, eh? Una Head to Wheel G, pel que veig de la llauna. Sí? No m'han dit avui, ningú m'han dit les birres que serien. Ells ho saben, jo no. Sí, bàsicament. Per cert, si algú ens pot comentar si se'ns veu sincronitzats, el que es parla amb el que se sent, com que anem amb càmera nova i tal, no sabem si hi ha hagut... Ho hem mirat pel mòbil i semblava que sí, però poder si algú veu per una pantalla més gran i ens ho pot confirmar, s'agrairà. Sí, sí. No costa res afegir un retras de, no sé, o treure-hi 20, 30 o afegir-hi 20, 30 Hòstia, mil·lisegons i quedi és quadrat. espassat, Uau, això, és espassat, Dios. això, A veure si em diuen el que és, jo no t'ho diré. És Fa espassat. olor triple IPA. És espassat, això. Fa olor triple IPA o doble Uah. molt passada de voltes. Quants llúpols no... Hòstia puta. No, fa olor triple IPA, això. Sí, Sí, sí. tot ok, merci, moltes gràcies, de veritat. Merci. Buah.
ensumo el granger que... Però és que quin contrast. Clar, és que això... Jo diria que és triple IPA, i a més aquí han ficat llúpol en pellet a saco. Fa olor a pellet. O sigui, no fa olor llúpol, fa olor a pellet directament. Si heu obert mai, heu preparat mai birra, que obres la bossa que et ve del buit de pellet i ve com una mena de bufetada contundent. És que és això. Que tens l'esperança que es perdi quan la tires al fermentador, quan fas el dry hopping amb pellet, tens l'esperança que aquesta furtor es perdi, però al final no es perd. Home, si tot això d'espès són llúpols... Sí. Poder li diuen que és una Hazy triple IPA o alguna història d'aquestes, però jo això, Senhet Uilge, que són trelleros d'alcohol, tenint aquest color i aquesta olor a llúpol, és que veus les partícules flotant, coi, i no és de llevat, eh? No, és llúpol, Pellet pur, això, dios. Por favor. No sé quant alcohol deu tenir, però per olor jo diria poder entre 13, se'n va 12, 13? 16. 16! Cago amb la... Ho he pensat, dic, podés alguna borrada d'aquestes, però 12... Ensenyem la llauna, si cas. Ice Distilled, ne i IPA, o sigui, en teoria és una doble ne IPA amb allò, amb procés Acebox. Sí, New England Imperial IPA, no? New England Imperial, vale, doncs llavors seria com una triple ne IPA amb... Sí, amb el procés aquest d'Acebox. Ostres, i aquí fiquen una cosa per escanejar amb Spotty. Buah, tinc curiositat a veure on va parar això. Què? Boss Hawk Edition. Té banda sonora, aquesta cervesa. Ah, sí? Sí. Té banda sonora, aquesta cervesa. Engega l'Spotty, va. Que algú busqui l'Spotty i ho posi. Total, ja no ho tenim monetitzat, així que... Com? Has d'escanejar això d'aquí, en teoria. No sé on està l'escàner. Poder buscar? On l'he buscat? Buscar? Càmera. Perfecte. Escanear. Permitir... Ara es posarà música i tot, ara. L'ha escanejat, ja l'ha pillat. Ostres, han fet una llista de reproducció que es diu Enter the Waimea. Vinga, va, música i tot. Baixa una mica, de veritat, estic quedant sol. Wu-Tang Clan, Wu-Tang Clan, Wu-Tang Clan, Wu-Tang Clan, Ragdoll, Method Man, Grave Diggers, Wildstar, sabia que esto és rap, És tot rap i tot és rap gangsta, a més a més. És d'aquests rap de... La cervesa és dura. És que la cervesa és gangsta, també, no oblidem. La cervesa és gangsta, igual que l'altra, que estava basada en la que he comentat abans, que hauria ser l'altra que té. Mira. Ara si la té també us l'ensenyem. L'etiqueta de l'altra és mel. Aquesta està guai. L'etiqueta de l'altra, aquesta. Boss Hawk. For our second edition, Hops of Hazard, we're giving Boss Hawk a Big Daddy beer. A nice distilled, 16%, Roscoe Proof, double IPA. Design Told Beer is the first ice distilled NEIPA ever distilled in Hazard County or any other county for that matter. So drink up your bone-headed fleas. No pro bo, no pro look, it's fa little rascal i del Boss Hawk. També deu fer referència en alguna pel·li, em sap greu, el meu coneixement de pel·lis de màfia és relativament limitat i no sabria dir. Si algú ens dona referència, s'agrairia. Bueno, aquesta sí. Aquesta sí, aquesta és Tarantino total, No me'n recordo com es diu. Mr. Green. La pel·li Reservoir Dogs, és que a més em fa referència directament a l'explicació. Jo aquesta la vaig trobar molt guai, de gust, i molt xula com a birra. Mr. White, Mr. Orange, Mr. Blue, Mr. Brown, Mr. Blonde, Mr. Pink. Sisplau, pare, no m'agrada el rap, em sap greu. A mi sí m'agrada. Sí. A mi em costa molt el rap. És d'aquesta música típica dels festivals de cervesa. Sí, no, però la música de festivals de cervesa posen de tot, no només posen rap. Si només posessin rap hi aniria menys. Home, no siguis tan hater, no? No, hi ha cosa de rap que m'agrada a vegades. A mi m'agrada aquesta música, perquè és... Com molt gangsta, avui no estic en mood gangsta, avui estic del chill, avui estic del chill. Ja està, pum. Porto masses dies destil·lant massa odi i avui estic del chill. Sempre destil·les oli. No. Ai, oli. Oli? Destilo aigua, no. Odi. Aigua sí que en destilo. Buah, clar. Mr. Green. Mr. Green. Aquí diu això, que és l'únic personatge que no hi és, amb Mr. Green. Perquè és un mussol i els mussols estan fent coses més interessants. Sí. Hola, Notar TV Viewer. I se'ns ha anat algú altre que no sabem qui és, el que ha marxat. Sí. Bueno, no igual. Hi ha gent que va passant aquí. Li posarem Passar a falta. saludar. Saludeu si passeu.
Home, ara ja La Tirita s'ha marxat. l'olor hiperllúpol que tenia ja els volàtils ja han marxat bastant. Jo encara estic gaudint de l'altre. Realment quan s'escalfa l'altre no hi guanyes coses, segueix sent un birron tremendo. No empitjora tampoc, compte, no. Aquí sí que es nota, aviam, l'alcohol. Té un punt d'alcohol però no massa, vull dir. Sí que es nota, Jo li noto fort. Sí, no, es nota. En nas moltíssim. Home, jo m'esperava molt més. També és el got, si haguéssim ficat això en una teco seria imbevible. Vull dir, l'alcohol et tiraria enrere. Aquí, més oberta, reculls menys aromes. Sí. L'única diferència és, vull dir, amb aquests dos gots podeu fer tot, bàsicament. Perquè birres com aquesta, que estàs tan tot a ficar-les en una teco per l'alcohol que tenen, doncs les fiques aquí i t'estalvies problemes. I al revés, birres com l'endavants, que dius, home, podries ficar-la aquí, si vols gaudir-hi més, la fiques aquí, puja molt. L'olor m'agrada molt, això sí, És superdensa en boca, aquesta. I és alcoholitzada. Sí. És un licoret, Sí. I l'amargor... Em sembla pas una IPA, en gust. De fruites. L'amargor sembla més una Belgian d'aquestes, una Belgian Strong Blonde Ale, una història d'aquestes. Potser sí que sembla... Sí que té el perfil de triple IPA. Perquè jo no soc gaire fan de les triples. Jo soc molt fan de les triples IPAs, però és massa licoret per ser una triple IPA. La triple IPA, o sigui, acaba com una triple IPA, però l'entrada no és gens com una triple IPA. Em recorda coses d'aquest estil... Em recorda una mica, l'entrada em recorda una mica una Sant Miclaus. Però crec que no és Acebock la Sant Miclaus, però em recorda una mica la Sant Miclaus, aquest punt com exageradament dolç, empalagós pràcticament, alcohòlic, picant gairebé de l'alcohol, de la potència de l'alcohol, i acaba com una triple IPA. És interessant. No és la de cervesa que em demanaria l'altra, la seva germana bessona, en lloc d'aquesta, aquesta de Hops of Hazard. Tot i així és bona, i si us agraden les cerveses molt tralleres... Sí, també té el perfil molt de neipa. O sigui, és una triple... Les cerveses molt tralleres... Molt suquet, però suquet molt alcohòlic, com un licor de fruites. Sí, però és que és això, amb 16 graus ja està... Clar, jo, per exemple, jo 16 graus no soc partidari de demanar-me jo sol, perquè... Està a mig camí entre una cervesa i un licor. 16 graus, hi ha una de 440, Podries fer un xupito d'això, que està bé. Jo me'n faria mitja pinta. Sí, mitja pinta. Jo mitja pinta se'm faria massa pesada. 440 too much. Jo soc molt fan de triples IPAs, compte. I n'he provat bastant. Doncs jo no m'agrada gaire. Vull dir, triples IPAs, ens he acabat de provar... És que al final 16 graus és el que té un vi, 15. Bueno, depèn quin vi, sí. Home, jo, on vaig anar a fer la recolecta de raïm, els vins que tenien 14 graus, vull dir, eren alcohòlics. 14, 15, amb vi negres, ok. Sí. Però sí, no, jo crec que per mi, no sé, seria massa fer-me un mitja pinta. És una cervesa que és massa, és interessant de provar. Jo crec que aquesta li va un 4,25. Com a l'altra, per raons diferents. L'altra m'ha agradat molt, però és una cervesa que tampoc és molt intensa, molt forta i és molt de beure fàcil, i un 4,25 està guai. Aquesta és una cervesa com que 4,25 és quasi només el 0,25 de plus... No, és que és la bona, coi, és que està bona, però està bona, li posaria un 4,5 si no fos massa, i és massa. És aquest punt que té massa, pel meu gust. I vaig a mirar quantes triples IPAs he provat, sense comptar aquesta, no sé si la consideren triple IPA o què. Sí. IPA, triple, a veure... IPA, New England, Imperial IPA... Sí, però... Sí, però és d'aquestes que si ja portes la meitat ja comences a notar... Que et puja el cap. Mira, doncs he provat 36 triples IPAs diferents, que sembla poc, però... Trobeu i proveu 36 NEIPAs. No és tan easy, no és tan easy. No. Bueno, aquesta és una triple NEIPA. No? Sí, perquè té un estil molt NEIPA. Bueno, aquí l'UNTAP està entrada... Tot va començar amb la triple IPA de la Emelis que vaig prendre el 30 de juny de 2012. A partir d'aquí va començar el meu amor per les triples IPAs. Segona, ostres, que la segona era molt... Bueno, vaig tardar 2 anys, em tornen a prendre una altra, 5 d'abril de 2014, amb la Green Bullet, de la Green Flash. Hòstia. Després la 1 mancant amb el Magic Rock, ostres, com es nota que ho Brivier cap aquí, perquè amb 0,, vaig prendre un de triple IPAs. Home, sí. Això que comentes Beer Sensation, jo sí estic d'acord. Amb aquest tipus de cerveses tan alcohòliques, 440 no. Jo trobo que una triple IPA, d'aquestes 11%, i a 440 comences a enganxar-te els dits, però amb 16%, sens dubte que és un error. Jo, per exemple, moltes amb molt d'alcohol, jo em vaig provar em vaig agafar una Beer Cup, que era d'un tamany de 200 mil·lilitres, crec. Sí, 225. Hi ha les llaunes aquelles de, com se diuen, aquells anglesos que tenen aquella dels porquets, per exemple. Wonder Beyond era? Wonder Beyond, crec sí. Wonder Beyond fan un format superpetit, són llaunes que són de 225, pot ser? Super cookies, molt guais, i per birres d'aquestes, les fan amb birres de 10-15% d'alcohol, està bé. O birres que poden ser cansades, perquè per exemple, la Imperial Berliner Weiss de 10,5 era bona,
Però era cansina, és una birra una mica cansina. Llavors s'agraeix molt tenir aquests formats petits. Existint aquests formats petits trobo innecessari posar el preu que et deu requerir... No sé quan costa aquesta, Lluís, si ens pots informar, també Aquesta estaria bé. valia 9,70, crec. Imagina't, clar, 9,70. Tu fas una de 225 d'aquesta per 6 euros, treus més marge i la gent te la demana més. Sí, perquè és I ja està. Clar, perquè tu veus això, una llauna de 440, 16 graus, i penses, hòstia... Te repeteixes amb algú o ets ma mare, que ma mare sí que se la faria ella. Però és que li agraden molt les birres fortes i és en plan de, doncs faig això i començo i acabo, ja està. Sí, I mentre l'altra gent s'ha fet un parell o tres de birres, ella se n'ha fet una amb la calma, tal. Però, vull dir, també jo tampoc sóc gaire d'aquest parer. Vull dir, abans em demanaria, doncs això, un parell de birres més suaus, ni que sigui una triple IPA de 440 i una de terç de 6% d'alcohol, que no pas em faria una de 16. I al final acaba venint igual d'alcohol, probablement, però... que em fa? Trobo més equilibrat. Se fa passadeta. Bueno, jo l'he ficat un 4,5, Jo li posaria... No, 4,25. 3,75. Jo li posaria un 4,25. Sou més A mi hater. feia... Veus, avui jo no estic hater, és ell el que ho dia. No, passa que jo, com que no utilitzo un tap, dona igual. Ma tu llegim el comentari més sensació. Clar, Porter jo no les faria... Una Imperial Porter o una Baltic Porter igual sí, però una Porter convencional poder hi ha una més petita. Però 440 jo crec que és una mesura ideal, perquè molta, inclús, i stouts, Imperials, depèn de quin nivell Imperials encara, però n'hi ha algunes que estaria bé. I triples IPA ja t'ho dic, jo triples IPA, si són triples IPA una mica raonables, un 9,5 a 12, posa, sí. o 11,5, format de 440 és guai, perquè el triple IPA també és una birra que demana molt glob gros, molt... O sigui, és glob gros i esperar una mica més entre globs. Si te'n demanes una de petita, te l'has acabat en 0, Aquesta, en canvi, és que és exagerada. Vull dir, aquesta és glob no massa gros i esperar entre globs. Llavors, un més petita s'hauria agraït, Però bueno, està relativament bona. O sigui, per ser una triple IPA no està mal. A veure, no t'agraden les triples IPAs, en sèrio? No soc gaire fan, perquè és que no... Les trobo massa dolces, per meu gust. A mi m'agraden, perquè és dolçor, però és una dolçor bastant moderada. Bé, està moderada, bastant... Està compensada amb el llúpol. Sí, dolçor compensada amb el llúpol. Es nota resinosa o els 16 graus maten tota la birra cap al... Es nota resinosa, per el que hem dit d'olor, exageradament a pellet concentrat. Sí. I han ficat tonelades i tonelades de llúpol aquí. Ara en Nàsia no es nota aquest pellet. A 16 graus, o sigui, el que és alcohol pur no es nota tant. Sí que es nota alcohòlica, això sí. Mira, me'n duc una casa. A veure si en tenim ja no n'hi ha. Ens estem prenent l'última, ho sento, no us en podem portar. És interessant. Jo us recomano provar-la, sobretot si ho fans de triples IPAs i de coses tipus Sant Miklaus. No em sap greu que no n'hi quedin més. Però, vull dir, persones que li agradin les triple IPAs normals i que una Sant Miklaus no la tocarien ni amb un pal, o el rotllo Acebook no els hi mola, no us hi acosteu. L'entrada és molt dolça, molt alcohòlica, molt punxant, és picant de lo alcohòlica que arriba a ser, i la sortida sí, és més de triple IPA convencional. Però dic, si gaudiu de la sortida de triple IPA, agafeu la seva germana petita, la Mr. Green, la gaudireu molt més, us estalviareu uns quartos i cuidareu més el vostre fetge. Vull dir, és una mica... Que l'heu d'utilitzar molt, Sap greu el hate aquest, però no és hate, realment. Està guai, però us ha d'agradar molt el rotllo. Jo no és hate, però... No sé. És l'estil que no... Jo la trobo bona, com a triple IPA és bona. No, sí, jo no tinc... Podes mereixer un 4,5, però per venir l'entrada aquesta és que quasi queda com gust a sucre, i no porta sucre, segur que és de les maltes. De les maltes, de la que deu haver arribat a fermentar, però... Però a mi em feia una mica de respecte aquesta, perquè ser una neipa, fer-li el procés aquest d'Icebook, dic, hòstia, el llúpol com reaccionarà amb això, pressió controlada no hi ha problema. Hauran fet un procés d'Icebook a alta pressió, que costa més, però hauran pujat la pressió, llavors hauran fet que mantingui part del carbònic, i hauran fet això, que les armes del llúpol no s'escapin. Si puges la pressió no se t'escapen les armes del carbònic. Tinc que examen d'aquestes coses el dijous. No aplicat a la birra, sinó aplicat a centrals tèrmiques, però... Sí, però ja dic... No, es pot fer... No trobo, Edgar, un tap. Aquí. Ja sé que no fa servir un tap, jo sí que el faig servir, llavors... Etiquetes, però és com etiquetar un fantasma. Em donen logros. Vale, m'utilitzes com a aconseguir logros, vale. El faig servir. Bueno, pots fer servir en Gis també. Sí, també el faig servir. Vale. Així no sé tan utilitzat. Sí. Aquesta es diu The Hops of Hazard. És interessant. Hi ha massa fanboy d'un tap aquí, Mira, quin vici. És que jo l'altre dia em vaig trobar, la setmana passada em vaig trobar que fins dijous no vaig penjar les birres del dilluns perquè no hi havia pensat més. Llavors ara ho faig al moment o no les penjo. Sí,
Jo, com que no els penjo mai. I els 16 graus, tornant al comentari de Mircea porten avui, vaig lent del cap. El mal temps no m'està ajudant gaire. Els 16 graus el que sí que fan és que es faci molt més pesada, molt cansina la cervesa. Sí. Cada vegada es fa més pal acabar-se-la. Poder més calenta entraria millor, però més freda, no? Poder? Sí? És que ja portava una estona fora a la nevera. Més freda, Quan hem tret la primera, he tret la segona. I també he tret l'última que farem ara. No ho he trobat. Ho he mirat, ara miraré l'untap, com que la vaig a penjar. Sí, veiem. Espera, si està l'untap, si es pot escanejar coll de barres. Jo encara estic fent servir vella tecnologia, quan es pot fer servir les noves tecnologies, aquí. Bueno, per despedir-la pots ficar una cançó també una mica gàngster, no? De la llista. Que l'Edgar i a mi ens agrada una mica. Sí, i a més foto un gali que m'agrada. No, exactament. Sí, aquella per triar. És superdivertida, l'únic que podem pensar és que és Waimea, que et porta una llista de reproducció basada en Waimea. Oi que és Waimea, no sé, cada llista... Però la Mr. Green també portava la llista aquesta de Spotify. També la mateixa? Sí, no sé, segur la mateixa llista la que et porta la Mr. Green? Escanegem-la, si vols. Va, escanegem-la. Curiositat. Jo crec que aquí no, Cops of Hazard. Home, si podríem posar-la de... Vaig a mirar a veure per una altra banda, jo també tinc curiositat de saber quins jupus porta, Alguns podria agafar la banda sonora de Tarantino. Sí, és quasi tot rap, Petulge, Cops of Hazard... Que la càmera està allà. Va, ja està. Que ràpid. Sí, la mateixa llista. És la mateixa llista. Sí, és la mateixa llista. I tot és... Si anem a ensenyar? I tot és rap, la llista o què? Sí. Gavi? Posa els ensenyem? La GoPro. El d'això de la llista? Sí. A l'igual el podien escanejar també. Sí, si voleu escanejar via... Sí, no? Si algú és prou friqui per tenir el mòbil aquí i vol fer l'escaneig de... Si no et mous gaire, poder... Sí. Si s'ho miren des del PC de casa, no? Sí, ho escanegeu amb el mòbil i teniu la llista aquesta Enter de Waimea. Però jo dic que si Spotify busqueu Enter de Waimea també la trobareu, Jo ho provaré després. New Music, Fresh and Fast. Quan pengis el vídeo a YouTube ho provaré, aviam si bueno, ja deixo d'aguantar, m'està cansant el braç. Tinc agulleta. Ja sí, home. Tinc agulleta. Tinc agulleta, però a les cames no. Tinc agulleta, vaig amb bastons per la muntanya, tinc agulleta a les cames i als braços. Doncs bueno, passarem a la sorpresa de la setmana. Que tampoc sé quina és, només m'han dit que em petarà l'estómac. Sí, bueno, totes et peten l'estómac. Les que queden, totes et peten l'estómac. Però només en queda una. Aquesta no m'està petant l'estómac, Mira l'alcohol no em peta l'estómac, les triples IPAs no peten l'estómac. Ara si la web de Getulge, mira... Sí, et diuen quins jupus porta. Porta Talus i Azaka. Talus és aquella que van fer de crack, que ens va encantar, aquella que és supercompensat, equilibrat. Recordava una mica un Sabro, però era com un Sabro més fi, més elegant, més compacte. I la Zaka... N'he provat algunes de Zaka, la Soma n'ha fet alguna fa poc, ara no recordo quin perfil de gust tenia, la Zaka sí que m'agradava. Pot ser que sigui la de Mèxic? La Taco, de la Soma, crec que n'havia fet una específica de Zaka, podria ser, deixa'm buscar. Soma Taco, és molt bona. Una Jopito, probablement. Ahir vaig provar una de Funky Fluid, que era gairebé tan bona com una Jopito, però no. Però ja costava perillosament, tenia un punt d'astringència molt guai. Si traieu accions, Jopito... Sí, sisplau, compreu. O jo us les compro. Sí, ell comprarà les accions. No faig això, si m'han vingut a viure a Polònia només per poder prendre Jopitos. No sé jo, Home, jo vaig estar a Cracòvia i una ciutat molt maca, això sí, i la gent molt maca. Sí, però fa fred. I de seguida que a Alemanya se li pugen els fums, pobre. Per això les cerveses són de mig litre, no? Perquè fa fred. Exacte, sí. Doncs bueno, què tenim com a sorpresa de la setmana? Sorpresa de la setmana tenim... Una brew. The Brewery. Una altra Imperial Stout. Igual que la setmana passada, no? De les que em peta l'estómac. O fa 2 setmanes. Aquella, la de fa 2 setmanes estava guai, va ser aquella que jo vaig trobar que era un punt cara per lo que era, però valia la pena provar-la. Espera, que anem a fer ASMR al moment que l'ensenyes, també. La tenim, en aquest cas, molt moderada... no, molt moderada d'alcohol, una polla. 15,3% d'alcohol. He llegit 13,5 i dic, ostres, hem baixat. No, 15,3. Estic una mica dislèxic avui, sí. Sí, 15,3. 15,3, so happens, it's Tuesday... Avui estem celebrant que ja ens deixem sortir per ahí. Si unes 11 a fer cerveses ho celebrem aquí. Sí. L'estem prenent el dia equivocat, però bueno... Per què? Mira el nom. Tuesday, bueno. Mai sé si és dimarts o dijous el Tuesday. Tuesday és dimarts.
Tinc aquest problema, vull dir, parlo més o menys bé anglès, però aquest problema sempre em lio. Thursday és més llarg. M'he pres 15 regles mnemotècniques i no me'n recordo de cap d'elles. Mira, ara te'n recordaràs. Tuesday. Thursday és més llarg que Tuesday, no? Per tant, va Està després. més endavant. Ah, molt bona. Molt bona. Ara te'n Aquesta recordaràs sí que me'n sempre recordaré més. d'aquesta regla mnemotècnica. Mira que n'havia pres algunes absurdes que no Sí, recordava. doncs procedim a les 100 metres. Molt bé. Espera, deixa'm posar els auriculars, que això és important. Espera, un moment. Que això és important, diu. Pues gas. Bé. Aquesta també val 15 pavos, Edgar. És que fa mal al cor veure-s'ho i tot quan saps clocar que arriba a ser per un trist mig litre de birra. A més són anglesos, no? O són americans? No, americans aquests. Ah, bueno, almenys tens... Eren de Califòrnia, vam dir? Sí, Califòrnia. Bueno, tu poca, no? Te'n posem poca, oi? Sí, a mi poca, que si no exploto. Sí. Millor. Sí, Més per nosaltres, vinga. Home, fa bona olor des d'aquí, eh? Sí. Després Com ja, xocolata si o d'oro, encara ja, us en em sembla. queden i encara estem fent programa, ja li demanaré a en Lluís que me'n serveixi alguna Ha i... tingut una gota, Edgar, no pot ser. No! Llepa a la taula! Assassino! Una gota són 10 cèntims, cuidado. Una gota són... Hòstia puta, que alcohòlica, no? Estic colorant aquí una mica de bourbon. Com... Sí, xocolata. Bueno, trec la GoPro ja. És que m'he descuidat la GoPro engegada i portem com 10 minuts de programa fent-ho des de la GoPro. tampoc. A veure... Bueno. Els anglesos són més fluixeres, em diuen per aquí. No sempre són més fluixeres els anglesos. N'hi ha alguns que se'ls va la castanya. Jo he provat que això una triple IPA de Cloudwater que tenia 14% o alguna així. Sí. A barrica? En Imperial Stout depèn si fan estil anglès o estil americà, però hi ha anglesos que fan Imperial Stout estil americà molt, molt bones. I americans que fan Imperial Stout estil anglès, molt bones també. Normalment no, perquè les Imperial Stout estil americà són més bones que les d'estil anglès, així és que prefereixem fer-ho estil americà a tothom. I fins aquí la meva aportació sobre Imperial Stout. Sí. Aquesta és molt alcohòlica en nas. Les barriques de Borbona es noten bastant. Fruites madures com podria ser panses o... Sí. Panses o alguna O Black Currant. O figues o... Sí, cosa així. Està plovent, no m'ho sembla a mi? No, és el garatge. O les neveres. Les neveres. Sento però com un paràsit, com si hi hagués algú que estigués pillant soroll, que no hi hagi algun lío amb els cables. Això és culpa de la Wilke que ens ha platanat ja. Sí. Estem com I estàs molt així sentint coses ara. rares. Després del rap aquest. Et prometo que no, sento Home, l'olor... sorolls. Ja et dic, l'olor a Borbona es nota bastant, però bueno. No? Per veure. Estem Sento encara un soroll a alta freqüència aquí. Bueno, anem a provar-la. als cascos nous que estan patats ja. Que no estan patats, coi. Que gairebé hagi fallen. perdut el cable avui no vol dir que estiguin patats. Té molt sabor, No. Té molt sabor a bourbon, No plou. però és un bourbon molt Ok. delicat. O sigui, Mhm. jo que no me solen agradar les barriques massa exagerades, aquesta es nota molt i és... Però és d'un punt de que no em crema la gola, cosa que és una de les coses que em desagrada de les barriques. A mi que estan fa por. Jo és que olorant-la ja crec que m'agrada més aquesta que la que vam fer fa 2 setmanes, que també era d'aquests de Hòstia, Bruri. con la barrica Déu-n'hi-do, es nota, rasca el nas, La barrica es nota bastant, però jo... L'altre era molt xarop d'auró. Sí. Però és que a mi m'encanta el l'altre. xarop d'auró. Però és que era massa i tot. A Era mi m'encanta el xarop sobrepassava. d'auró. Sí, A mi el xarop d'auró I crec soc que d'aquests aquesta que opina està- que mai n'hi ha Aquesta massa. està molt més del que ven, Equilibrada, sí, no? del que ven aquí està molt bé. I ja et dic, a mi Clar, no jo m'agraden crec que les amallides en barriques, normalment. Si són molt exagerades. Bueno, Bourbon, és que el Bourbon marca molt el nas, en boca després és més suau que el whisky. El Sí. whisky és al revés, en nas s'insinua i en boca et destrossa la vida. Bàsicament, sí. Que el whisky, tothom sap que el whisky el van inventar per destrossar la vida, per res més. Mira que està bo el whisky, però... Sí, principalment són els sabors als bourbons. Ensenyem-la una I a mica fruita en molt mode passada, macro. I té un punt avinat i tot, al final. El color que té Pot és recordar com una mica bastant un vi. més líquida Sí. per la textura que esteu parlant, I negre, no es veu sí. molt espessa. Carbonatat molt fi, bona, poc gas, Mhm. que ja és el que s'espera. Això és com... Negre opac, vull dir, més negre que el meu futur. Mai em cansaré de fer aquesta conya, perquè no és una conya, és la realitat. I res, sembla interessant. I en nas,
Sí, Nas és Bourbon. Nas és Bourbon. Nas és Bourbon. S'ha de dir que l'alcohol està molt més ben integrat que la G2Ilge i tampoc es porten tant, 0,7% d'alcohol. Sí, no. Aquest està molt Sí, bé, però Déu-n'hi-do també, eh? Sí, no, ja, l'alcohol es nota. Ostres, ara m'estic aplatarant una mica, coi. Això és l'Icebox. Mare de Déu, mare de Aquest Déu. és l'Icebox. Se me sube a la cabeza, Mira, jo no me l'he acabat, i ni me la Jo penso. sí, jo No, me me la penso acabar, home, tu. Sí. Aquí Pues ja me l'he acabat, mira. hem vingut a jugar. Hem vingut així. Ja me l'he ventilat, eh? Hem vingut a jugar. Sí, no, aquí sempre. Ostres, ara noto un toc especiat que no notava abans, de l'Icebox. Venint de la de Bourbon, quan es sumes l'Icebox, té un punt especiat. Feu la prova. Si vols us en deixo. Et sumes No, aquesta? poder sí, ja noto una mica, ja. En sumes aquesta, que també té molt alcohòlica, i en sumes l'altra, i té espècies, l'Icebox. Ostres, que divertit! Bueno, però se te plasca... Però espècies rotllo... també. Afruitat, però té espècies rotllo, com jo què sé, com et diria, com cítriques, com si fos Maria Lluïsa o coses d'aquestes. Està molt guai, està molt guai. Per el Bourbon, jo crec que et retira l'alcohol, et retira tota una capa com d'especiats, aquests punts picants que t'he dit, que tenen relacions amb l'alcohol, tot això t'ho tapa ja només l'olor del Bourbon, i quan ho ensumes directament, buah, és molt guai l'efecte. A veure si amb gust també passa. Estem agafant un pedal aquí. I ja veuràs quan acabem. Tècnicament només hem fet una birra cada un. Sí, Bueno, no, una no. Bueno, sí. Tècnicament només hem fet una birra cada un. Farem una. Una, sí, perquè... En directe farem una. En directe. Serà. Hòstia puta. Bueno, de mitjana que uns 11 graus, no? Bueno, Us ho calculo. sí. Vinga, va, matemàtiques. Les tres són les mateixes. No, tinc una calculadora pepina. Papina. La recomano, es diu Speed Crunch. O sigui, amb un nom que es digui, una calculadora que es digui Speed Crunch ha de ser molt pepina. 16 més, què és l'altre? 15,7 deies? No, 15,3 crec. Ah, 15,3, perquè com Sí. per aquí 13,5, I 15,3, 5,5. 5,5, això ho partirem entre 3... No arriba a 12, no? Bé, 12,2, vull dir, 12,2. és com si haguéssim fet una triple IPA o una Imperial Stout. Això- No, problema. Tot controlat. Ara... Llàstima que no tinguem menjar, però tot controlat. Sí, bàsicament. Anava a portar pa, però se m'ha oblidat. Sempre podem fer una escapada al Frankfurt. I amb tot el pedal, Anem amb el portàtil a la càmera en videoblog. la GoPro, Amb un videoblog. videoblog, ostres, seria lamentablíssim. Dins del stream. Home, el Seria pròxim lamentable. dia podem trucar al pizzero que ens porti una pizza. El pròxim dia, ostres, sí, és molt èpic, eh? Els de Domino's que ara estan fent promoció aquí a Vic, no ens han pagat, tant de bo. Regaleu-nos una pizza a Domino's, sisplau. Ara fem publicitat també de Domino's. I avui no has dit Àguila, no has pronunciat Àguila. Merda! Tu, el patrocinador, ens deixarà de patrocinar. Sí, No sí. pot Que ser. estàvem tractant amb una altra empresa i no volíem. Copito i A mi m'ha sortit massa anuncis a Instagram per culpa vostra, eh? A mi em va sortir el d'Àguila també. A mi no em l'altre surt dia. el d'Àguila. Quan ell ho va dir em va A sortir. mi no em dic, surt l'anunci molt bé. d'Àguila. Això és que teniu alguna cosa activada en el mòbil que respon a la paraula Bueno, àguila. que Jo ens em va escolta. sortir a dir en àguila i com que jo tinc la privacitat ben configurada, doncs... Pues sí, Si sí, t'han Apple, nosaltres t'han ens la Apple, vol doncs vendre, et cola la informació, et cola en el gol a tu. Jo vaig amb Android una mica tocat i tot va perfecte. Però ja deuen saber que tu vas a comprar àguiles. Ah, clar, i Al llavors Supeco, s'estalvien la Pobli. Perquè Sí, vas sí. amb targeta, ja ho saben. Sí, clar. Jo... I ja a no mi- te n'han A mi em volen intentar convèncer i no. Home, et va agradar la sense filtre d'ampolla, Sí, eh? però... No sé. A veure, per 89 cèntims d'euro està molt bé. Sí. Bueno, ja està. No parlem Ara ja hem fet la puli. Sí, ja està. Ja està. El nostre objectiu és que l'arribar al programa 150, Àguila... He fet promoció. Ha recibido el ingreso de... A veure, el Bizum... No, encara no. Bueno, avui estem Bueno, amb més... 4 espectadors ho portem difícil, eh? Perquè... Dios. Sí, home, no, ja que me'n compte 1, 2, 3, 4, 5, 6 espectadors, eh? Ah, 6? A mi em diu No, 4 a mi em aquí. diu 4, sí. Doncs pues jo vaig amb l'H. Aquí em diu 6 users, eh? Però bueno, moltes gràcies per seguir No sé aquí si tinc al una peu del canyó. opció... No sé si tinc alguna opció de... No, no veure marxem més encara, coses. però- Acoplador, controls, estadístiques... Bueno, Ah, la qüestió oita! Ah, no, però són estadístiques de la... Són estadístiques de l'stream. Sí, sí. Bueno, tècnicament hauria de tenir-ho visible, això. Sí, Avui tinc el bàsicament. navegador obert aquí darrere, amb Expediente X. Bàsicament, sí. El pròxim dia demanem una pizza. Sí, sisplau. Home, encara tens temps. Bueno, ara ja una mica just, eh? Si triguen Crec que en mitja hora. una mica just. El pròxim dia la demanem a les 8, no? Sí. I aquí ho fem amb pizza. Ai, per favor. Però bueno, l'has provat?
O només l'has valorat? de Twitch. Ah, mira, sí que em poden dir els... Ostres, que guai, aquí sí que puc veure els viewers, ja era hora. Ho descobreixo ara. 4 persones, però no em diuen quines 4. Vale. Sí, aquí ho diu. Sorpresa. Però hem tingut Another 27 viewer. visualitzacions. No, però això és al llarg de... Commander Root. Però això al llarg de tot, Bueno, I la Paulina? Això de les estadístiques a la gent no li importa. I Ja en ho Gavi sé. en l'Undergrau. A mi m'encanten les estadístiques. Sí, però aquí és bé parlar de cervesa. Bueno, i hem fet I l'estadística càmeres. de la graduació. I de càmeres. cervesa. I càmeres, Exacte. i càmeres, sí. I càmera nova. Uau, està pillant un pedal més tonto. Que veritat, Sí, jo també Sí, m'estic sí. aplatanant. Però l'has provat, la cervesa? No. Prova-la ja! Home, Calla, sí que l'he provat, però no me n'en recordo. Sí que boníssim. és que estic dient jo coses i tu no has dit res, i m'he estranyat. Jo parlava més que en Gavi i no pot ser això. Ja ho has dit. Ja ho has dit Ostres. tu. Uau, m'agrada molt. Ah, sí? Hòstia. M'agrada molt, moltíssim. Sí, està. L'alcohol està integradíssim. La barrica, tot el que es nota amb nas, en boca, està on ha d'estar, no és excessiva. Es nota que te la va recomanar en Manolo, perquè a Manolo li agraden les barriques de bourbon molt equilibrades. Però té el punt estrident al final, i et deixa cacau, i un toc de cafè molt subtil. Sí, molt. Ostres, perfecte aquesta birra, si us podés un 5, Directament un 5, Ja veus? Per mi un punt massa alcoholitzada, però bueno, és que té 15... No, però si el té molt ben integrada, el Però que és el que són trobo. 15, vull dir que... Jo que vaig alternar entre una i altra, però que també és com... Si tingués 12, jo per mi seria És que em perfecte. rebento i tiro perquè em rebento. Exacte, vull dir, clar, jo vaig comparar entre les dues i realment aquesta em sembla l'alcohol integradíssim. Clar que aquesta té Bueno, sí, per l'alcohol tenir 15, sí. molt poc integrat, Sí. llavors... Home, per tenir 15 està molt ben integrat i tots Sí. els sabors es noten i... Per se li nota bastant. Però és una cervesa de copa. Sí, te l'has de Saber prendre de això, copa per sí. partir amb gent, Sí, sí. Sí. que per cert, t'he de fer la foto d'un tap, això sí que ho penjo. Jo tota la me la prendria. No, jo no hi ha broma. Però és Sí, que sí. són molt exagerats, els americans, tant com els dels països nòrdics, com Bueno, el Wilhelm, tots aquests. clar, Perquè però per tant hem comptat 440 i crec que té més, litre, 44, Crec que això és més de 44, Fa- això vam calcular-ho era 47 i 46, mig. 47 Fa i tant de mig. fred, o alguna cosa així. Això no ho hem tingut en compte l'estadística, tan fa. això fa tant de fred Ja pots tornar a treure que el hem de calculador. Va, vinga. Quina patar-la. mandra. Ja, és més difícil, de No, calcular. no és més difícil de dividir cada percentatge d'alcohol per als mil·lilitres de la llauna i multiplicar-ho tot, no fa pal. Jo ficaria més parèntesis. I per fer com parèntesis he apretat la tecla Shift. I vol dir que he de Ja. ficar 2 dits alhora al teclat i fa mandra. Saps què? Estàs Quan haguem de... aplatanat, no? La setmana que ve, la també, sorpresa... Bueno, només avanço l'estil. Ja no serà sorpresa si ho dius, No, però serà l'estil... Serà amb una Imperial Stout. La setmana que ve. També Però serà un altre altre Imperial Imperial Stout. la sorpresa de la setmana, sí. Sí. L'altra setmana llavors em tocarà a mi. No sé si era una Imperial Stout. No, em sembla que no. Jo crec que no, No és una Imperial Stout. Hauria de ser alguna cosa àcida, segurament. No, perquè àcida no és, tampoc. Àcida no és. No, ja sé què és, doncs, ja sé què és, ja sé què és. Era la col·laboració aquella... Sí, que vas veure era que- rotllo belga, em Que a sembla. tu et sonava alguna cosa? Sí, sembla que era rotllo belga. Però la pròxima vegada que fem Imperials et portaré una barreta de xocolata, perquè això no pot ser. Però després li modificarà el gust, no? La cervesa, i totes seran més Sí, bones. bueno, també. jo li estic modificant el gust amb aquesta Sí. altra cervesa i de moment tot ok, Buah, però estic com si m'hagués fumat un Sí. peta, de veritat. Quan... Sí, Doncs farem un No serà la quantitat de llúpol d'aquesta birra? És que pensa que jo conec gent Pot que ha pillat ser, fumassos Ostres, prenent-se massa litres de cervesa amb molt llúpol. Ah, sí? Bueno, Sí. jo no m'he O sigui, pillat res. vull a veure, dir. sol passar a partir dels 5 litres, però estem parlant que- de... Clar, és que si té 70-80 grams per litre, ja pot ser que notem algun efecte segons la varietat de llúpol que sigui, Aviam, si no portés l'icebox aquest, el procés aquest, diu 16 graus. Per ser tan equilibrada entre el dolç i l'amarg, sí que hauria de portar molt llúpol. Sense comptar que per aconseguir 16 graus has de fotre un llevat d'aquests que ja és de cava o de sidra o... Però és que igualment, Però clar, amb el ni que procés tingui iVolt- 16 graus, per equilibrar li has de ficar llúpol Bueno, però igualment, és que tot el que hem vist que estava flotant per allà, a l'igual, no sé si... És van- llúpol, És Jo llúpol. crec és que que no li sé van què deu fer, li han ser, fet, sinó allò. És li han llúpol, fet, és llúpol, podrien sí. fet una fermentació icebox i un dry hopping posterior al procés icebox, que és el que tindria bastant sentit, però llavors ja has de ficar una quantitat ingent de llúpol, i per això l'aroma. O sigui, poder, doncs el que et I dic, el poder gust. també de 80 grams per litre o por ahí. I clar, amb 80 grams per litre, cuidado que poder sí que estem... Jo últimament tinc la tolerància baixíssima a l'herba, doncs igual ja sé que estic mig fumat del llúpol, Perquè és que la Sí. sensació... Jo això que com a he fumat no sé què és. Vull dir,
Jo quan bec no em ve gana. Ara ja ho saps. O sigui, jo quan bec no em ve gana, al no m'estava contrari. I amb això m'està venint una gana tonta. Bueno, ja estàvem demanant una pizza. Que Per això, home, ja tinc ganes de veure des que he pot vingut. ser. Va, porto una contra amb tema gana. Ah, no, perquè... No, però vull dir... Buah, Hi ha però és gent que... sempre gana, no? Jo La, sí, jo sens menjo. la, sensació Vas néixer que, amb gana. la sensació que Sí, tinc és una sí. mica de fumasso, eh? Ui, ui. Més que d'anar begut és d'anar... Buf. Bueno, és un punt mig d'aquells, no? Entre vas Sí, una però no, mica... però és més de Una deixar el mica programa a alegre, una mica. mitges i anar-me'n a buscar un Frankfurt. O sigui, mira. aquí estem, eh? Bueno, també farem un petit resum del que hem fet i ja donarem per acabar Espera't, el podcast. Bet, esperem 5 minuts perquè vull fer comparativa de les dues una altra vegada, que he xerrat poc. Sí, no, és veritat. No, per això m'ha estranyat a mi, dic, acabi de Perquè parlar... estic com fumat, és el que dic. Estic parlant jo més que en Gavi, això És és una... l'efecte salamandra, això. Sí, no, és perquè Algú ha estic com passat. fumat, La coi. salamandra aquella et va Pot donar ser. superpoders. Però o jo si alguna parlo més que en Gavi és un problema, perquè jo no parlo gaire, vull dir... Amb aromes sí que és bastant alcohòlica, ara analitzant-la més Sí, detingudament. home, sí, home. I de gust també és. És que qualsevol cervesa ja a 15 graus se li nota el punt. Però de gust és això que dius, té un punt. No és que sigui alcohòlica, té un punt alcohòlic, però que se'ls nota aquest punt alcohòlic a Imperial Stouts de 11 i mig, 12. No el trobo més exagerat. Més intens, home coi, té 15. Però no és res de l'altre dijós el punt alcohòlic. Trobo molt ben integrat l'alcohol, la veritat. Tu em deixen provar aquesta i no hagués dit 15. Com l'altra he dit 13, en plan de dir neipes no se'n solen fer més d'aquest percentatge, triple neipes. Bé, potser- Aquesta jo hagués dit de gust poder, doncs també 12-13, però no per referència, sinó per lo que noto per boca. Jo li hagués posat un 12 de graus. 12 graus, sí. 12-13 jo, 12 només. graus, sí, sí. L'altre he dit 12-13 No, no per dir, sé. és una neipa, ningú haurà fet una neipa de 16%, i resulta que sí, Head Will G, quina sorpresa. Sí, sí. Però... M'ha agradat l'altra, la de Green, Mr. Green. La Mr. Green és molt bona, molt bona. A veure, So Happens It's Tuesday... Sí, ara jo també està. 4,20, té l'untat. Aquesta, no? És que per mi aquesta és un 5, directe. Vull dir, no... Penalti ja directe, és que és, vull dir, és espectacular aquesta. És poder la millor Imperial Stout que he provat. Mai poder no, però molt Bueno, temps sí. En barrica, Sí, en barrica així més alcoholitzada és En barrica és molt el- bona. és dels Sí, millors. Últimament que prec és poques les Imperial millors. Stouts, però em provo forces i aquesta, sens dubte, és la millor que... Poder en els últims 3 anys. Això li hauries 2 anys. d'haver guardat una mica a ta mare. Sí, perquè la provés. ma mare hagués flipat amb aquesta. Per sort, segurament demà passarem... Ah, no, perquè estarà tancada la botiga. Merda. Perquè si no, aquesta és la típica de dir, escolta, ni que costi 15, 16, val la pena. Com l'altre estava una mica crític de partir, no sé què, aquesta jo diria, parteix-la per l'alcohol, però pel gust es val cada un dels euros que pagues. Sí, sí, no, està molt bona, sí. Bueno, és com pagar una copa de whisky, que pagues És 10 euros o finíssim. 12. Sí, sí. Ja et dic, i t'ho dic jo que no sóc gaire fan de les cerveses dels Imperial Stout amb molt sabor a barrica. Però aquest en té molta, però no té aquesta sensació de cremor de que podria tenir un whisky, per exemple, que és el que no m'agrada de moltes. Pues, li va un 5, de veritat. Però està jo bé estic perquè es flipant. noten el punt aquest com de panses, així, fruites Sí, així negres. és molt equilibrat. Vull dir. Que amb, sí, Jo per amb mi el és punt un tipus de barrica que xocolata està ben feta. Sí, per mi, i el punt de bourbon, pues queda com perquè moltes vegades jo molt, sempre tinc... molt bé, molt interessant. Tinc una mala experiència amb cerveses envellides en barrica, perquè sempre o tenen un punt massa licoritzat o tenen massa sabor al licor en si. Aquesta té sabor al licor en si, però també té gust de cervesa. Té un punt com de xerès, fins i tot. Sí, de Jerez, sí, sí. Perquè es nota que és bourbon bo, que són barriques que solen aprofitar. Imperial Affogato Les Stout la panses, tenia també. aquí Lluís i també era un pepino. Aquesta no l'he provat. Quina? La Imperial Affogato Stout. Ah, sí, que era de qui era? D'aquells dels croats, aquells Sí, Garden Brewery. de Garden Brewery. Que eren No l'he de provat, Croàcia. aquesta, no puc No, opinar. jo tampoc. No Ara, et perquè sabria jo dir. sempre que diré barrica és com... Uf, em tiro enrere. Però jo et puc dir que aquesta és... Oh, mira, m'han donat 2 logros extras per la cara. Uau, que guai. Bueno, doncs d'aquests raros americans. No, doncs el que deia... Aquesta, els que us agraden Imperial Stout, proveu-la, és que de veritat és... Jo no és un estil que m'entusiasmi perquè no se'm posa molt bé, però aquesta no m'està fent especialment mal de panxa, vull dir, no em fa acidesa extra. L'aroma extra bourbon que tira enrere... M'esteu fent un mur i se'm sent raro.
L'aroma aquesta extra com de bourbon que sí que és un pèl ofensiu. Bueno, ofensiu, ja ens entenem que no t'has massa pujat, en boca està integradíssim, l'alcohòlic sembla molt menys alcohol del que té el punt alcohòlic que ja m'agrada que tinguin les Imperials, perquè si una Imperial no té el punt alcohòlic, que li sembla més una Baltic Porter o una Stout convencional una mica pujada que no pas una Imperial com a tal, el punt dolç ja hi queda bé de l'alcohol. Jo no sé, però és que t'ho dic, he provat bastantes Imperials, últimament no tantes, però sí que a casa, jo que sé, si el meu germà o ma mare, que són molt d'Imperials, se'n van agafant, jo em vaig provant un glob o dos, i és que aquest està a un altre nivell, vull dir, és una altra lliga, no... Hòstia, jo ara mateix m'estic imaginant a ta mare mirant-se, dient, fill de puta. El qui? Ta mare mirant-se, i maldito seas. El qui? Què? Ara mateix m'estic imaginant a ta mare. A la mare, sí. Maldito seas. Sí. Cabrones. No, és que demà poder passem per Beercap i ma mare li dirà, Manolo, ¿tienes esta? La quiero. Dámela ya. La Thursday. Sí, és que és perfecte. Vull dir, No, és... Tuesday. Vale, tu el diu, cabrons. Que a més demà serà el dia adequat per prendre-la. Que els astres s'alineen aquí. No, és perfecta aquesta, vull dir... Sí, està molt bona, sí. Que em veieu a mi flipant amb una Imperial Stout és molt raro, bàsicament, molt. sí. Jo crec que és la primera vegada que tu et passa això i ens coneixem de fa uns quants anys, però és que és... Sí. És Et impressionant. tocarà l'estómac o no? No, és que se m'està posant molt bé a sobre. Vull dir, Sí. no Vale. té... Doncs si vas a... Si aneu a... Bueno, aquestes dues sí que és... Bueno, aquesta ja no. Aquesta ja no. Aquesta ja no, perquè és massa alcohòlica. No, però és que ja no en tenen més, tampoc. El distribuïdor Sí. em va portar les que tenia, Hòstia, ja no en doncs tinc. aquesta la tenim aquí al Dickens. Si demà passeu. Doncs... 6,5. Que abans no hem dit el 6 i preu. mig. Està molt bé per 6 i mig. sí. La veritat és molt bona. Per mig litre... Fa una setmana vam tenir, crec que fèiem aquella lager, vam provar una lager, Sí. era una lager, La New Barnes, la Sí. Outlager. que era molt bona, però vam dir, ostres, poder un punt cara, és molt guai, però és un punt cara pel que tu esperes. En aquesta crec que està en un preu, per l'estil, no la veig gens cara, vull dir, té el preu que ha de tenir, més seria cara, menys ja seria en plan de... Aneu a mort a buscar-ne, Sí. perquè si no me les enduc jo a casa. Sí. Llavors el preu és el just, jo trobo, en aquesta. Sí, no, aquesta està molt bé. O sigui, l'altra era cara, es comprenia que fos cara. Sí. Aquesta Bueno, té el preu que normalment toca. sí. I llavors, aquesta no sé si en queden, però aquesta la podeu trobar a Beercap. Per uns 15-18, por ahí. Crec Per que ahí encara va. hi és. No ho sé segur, però... A veure, miraré per internet a veure si es pot trobar i si us diem també alguna altra pàgina web i no sembla que estiguem fent els i... Perquè Beercap realment no ens sponsoritza de cap No, manera. bueno. Sempre acabem parlant de Beercap perquè l'Edgar treballa allà. Però... Bàsicament. Sí, no. Aquí, els nostres patrocinadors oficials Pepito, Àguila estic fent i autopublicitat, ara bàsicament. Domino's Pizza també ens No, patrocina. no, Ostres, tant de bo, La setmana que Canviessin ve, una la pizza. setmana cada que dia ve, és una pizza aquí. Domino's Pizza. No, mira, Bocate, a veure quina puntuació té. Des de que van canviar el sistema de puntuació de I Viret un Bocate, tap- no m'ha- un tap 94, Viret Bocate. Hòstia. Cuidao, Un tap també ens patrocina. Hop Bueno, Ponents. ara, Mira, he Viret trobat Bocate, en una saps? botiga online, que no us en puc donar cap mena de referència perquè mai he comprat cervesa per internet, excepte la Guineu durant el confinament, que els havia comprat més cervesa de la que m'agradaria reconèixer. Sobretot els garrapats. Tenen en una web que es diu Hop.es, la tenen i val Com has dit? Hop, com Hop amb una T extra, .es. Ara poso els comentaris. Ah, sí, posa-ho tu. Bueno, aquesta gent són francesos. És que no funciona el teclat d'aquesta. Aquí, hop.es. Eso. En aquesta web, si ho... Coi. En aquesta web, si ho busqueu, no sé quan costa l'enviament, també us ho diré, perquè és la primera que m'ha sortit, no sé quina fiabilitat té, o sigui, no en feu molt cas, però la web es veu ben muntada i costa 15 euros. Sí, són francesos aquests. I tenen web espanyola també. Vale. Jo un dia vaig demanar fa temps. I què tal, bé? Va, Bueno, es va pot pagar tot per bé PayPal, i- dona garanties. No sé l'enviament, Tens el segur de PayPal, que està molt sí, no sé I estava l'enviament. molt bé de preu, vaig mirar. Sí, doncs mira, si un lloc ve de preu vol 15 pavos, ja us en feu la idea. Sí, és aquest Mira, preu, tenen la mateixa, la que van fer la setmana passada la tenen en descompte a 11,61.
que també és No, molt fa bona dos- birra. I fa per dues 11,61 és un preu just, en aquest cas. Fa 2 setmanes, aquesta. Ai, 2 setmanes, perdó. Sí, sí. Ostres, també tenen coses de Wicked Wheat, La podeu provar, les que van fer... Uau, jo això ho vull. Jo sé, ui. A més, els hi queden 8 en stock, no em feu això. Tu ets peligro, Una Wicked Wheat de mig litre, envellida amb barrica de bourbon, acideta, un any, amb aràndanos i vainilla, aranyons i vainilla, Wild Tail, 10,90. Buah, és molt bon preu, i això és molt pepino. Sí, sí. És que m'estic imaginant el gust que té. Fem un resum del que hem provat i concluïm. Sí, que ens estem passant ja 5 minuts. Doncs la primera, super estiu, super fruita, super mimosa i em vull dir molta calor, aquesta cervesa. Molt bona. Poc grau. Poc grau. Molt bona. Molt recomanable. fruita Molt tropical. bé de O com a preu. primera cervesa o com a cervesa de passar-te la tarda fent-te'n. Bàsicament, Si n'hi ha suficients. Té el punt àcid just, Sí, sí. perquè a la gent que no li agrada molt l'àcid també li pugui Sí, agradar, perquè és més- molt afruitada. Domina molt el cítric, Sí, també, ja entre dic, els per àcids. això l'he comprat molt amb I la... el làctic. Per això la comparació de la mimosa jo crec que és molt Sí. bona, perquè és un còctel que agrada a molta gent i això pot ser una cervesa que agradi a molta gent. Però És molt a qui li agrada començar a trobar capes, es recrearà molt a la part final més maltosa, més cervesa, i qui no li agradi tant la cervesa es recrearà aquesta part de l'entrada refrescant, afruitada, plena també. La trobo molt, Sí. molt guai, molt Llavors, guai. la segona, una triple IPA, que personalment la trobo massa alcohòlica, personalment. saps? Excessiva, és excessiva. És el bona, procés Icebox, Sí. 16 graus. Jo diria- clar, és nota la cervesa ideal per la gent que els agraden això, Icebox, o inclús m'atreviria a dir lagers d'aquestes d'alta graduació, perquè té un perfil més de lager d'alta graduació que d'ale d'alta graduació, a nivell de el punt picant, el punt quasi espaciat, aquest dolç d'entrada exageradament alcohòlic, és molt més lager que ale, això et dic, una Sant Miclaus, me l'ha recordat molt, però la sortida és de molt bona triple NEIPA, llavors, bueno, Bueno, es és nota com... el punt amarg també del llúpol, Sí, per això. el punt afruitat també. Té com dues fases molt diferenciades. Llavors, per curiositat, si us molen aquestes fricades i trobeu algú per partir-vos-la, sols no us la feu. Bueno, si en troben, perquè Si la trobeu- no sé si la Sí. trobaran ja por ahí. Podeu anar a aquella web que us he dit, és que tenen molta cosa. Sí, sí. No Bueno, sé. I llavors la... Les Icebox, sí. normalment les Icebox és això, és producció no gaire gran, perquè el procés aquest és costós i no fan molts litres tampoc. Vull dir que a l'igual, poder l'any que ve o... Sí. o Sí, poder aquesta fer ja és la segona edició. Hem vist que era la segona edició. diu? Ah, vale. Sí, que Un deuen cop que la fan. fer-la anualment o... I l'última. Està en algunes botigues, per internet. Si hi ha disponibilitat. De moment hi és. Vale. Però bueno, I llavors la tercera, doncs, bueno, és el que he comentat. Molt bona. Si en Gavi li agrada, és que és una molt bona ingredients. és espectacular. Sí, sí. Vull dir, feia temps que no posava un 5. Molt equilibrada. Jo que Mira. no m'agraden les cerveses amb molt bourbon, està molt bé. Què anava a ser? No anava a dir, l'altra, la Wilge, es troba a una botiga que es diu Tercer Tiempo i la venen bastant més cara que tu, perquè la venen com €1 i pico llarg més car que el preu que tu tens de bar, o sigui que si moltes ganes en teniu, també la podeu comprar, o la podeu trobar. No posaré l'enllaç perquè aquesta botiga sí que es veu més cutre i no voldré que us robessin les dades de la targeta per culpa meva. Us espavileu. Perdó, ja està, seguiu. Sí, i bueno aquesta de la Brewery, doncs, si teniu oportunitat de provar-la, doncs, mil recomanades. Jo no sóc d'Imperial Stouts molt envellides a barrica, perquè a vegades es troben massa alcohòliques o massa sabor al licor. En aquesta hi ha molt sabor, però no hi ha el cremor que podries tenir amb un licor de l'original. És que en nas sí, però és que en boca no. És que en nas és una copa, a mi el que i em en boca molesta- és una cervesa excel·lent. Però més que em molesta de les Imperial Stouts envellides és aquesta cremor que tinc, que podria tenir amb un whisky, per exemple. I a mi això no Sí. m'agrada. I si puc tenir el mateix gust a bourbon, però sense aquesta cremor, endavant. I està molt bé. Doncs bueno, moltes gràcies. No ha quedat gaire gent ja, dos espectadors. Merci però per aguantar-nos. Moltes gràcies. El primer dia de Desconfinament. desconfinament De baix. s'ha notat, però bueno, aquí estem al peu del canyó i la setmana que ve segurament anirà millor perquè la gent ja s'haurà patat la feina. I perquè Sí. tindrem pizza.
I tindrem pizza, Bàsica. això sempre ho millora. Sí. Però després tindrem una birra que no ens farà l'efecte de fumasso i no la gaudirem tant. Bueno. Coses de la vida. Bueno, Doncs vinga. merci, a reveure. Bona setmana. Adéu. Vagi bé.